La meva gran passió és viatjar i aquesta vegada m'he proposat un nou repte, descobrir racons amb encant de Catalunya a través de diferents històries entre vies. Avui som a Montserrat, possiblement la serralada més emblemàtica del nostre país. Un massís muntanyós situat al cor de Catalunya que per alguns és com un refugi, un lloc de peregrinatge i per d'altres un fantàstic lloc d'escalada. Les seves formes tan particulars són el resultat d'un procés geològic de milers d'anys i s'ha acabat convertint en un parc natural on habiten una gran quantitat d'espècies de plantes i una fauna molt variada. Aquí em trobaré amb un comunicador nat, un amant de la bona taula amb una àmplia experiència als mitjans de comunicació catalans que l'han portat tan amunt que és difícil atrapar-lo. Hola! Hola, Llucia! Elisabet, com estàs? Molt bé, i tu? Molt bé, molt content d'estar aquí. Sí, preparat per pujar al Cremallera? Sí, fa molts anys que no hi vaig amb cremallera. Normalment puges a Montserrat amb Cremallera, per això, aleshores, entenc que no? Que va, si sempre jo pujava amb cotxe. Fa molts anys, recordo, quan era molt petit, vaig anar amb cremallera. Però per això avui em fa molta il·lusió tornar-hi. Que bé, a peu per això no has pujat mai. No. I tu? No, tampoc. No, però escolta, no és descartable, no? Qui sap, complint una promesa potser alguna vegada. Estaria bé. De moment amb Cremallera. Va, som-hi. Vinga, som-hi. Ets un referent del micròfon, de les ràdios. Aquests últims anys t'hem vist més a la tele. No sé amb quin dels dos mitjans et trobes més còmode. Còmode en els dos, no t'ho negaré, però sí que és cert que sóc un enamorat de la ràdio, sóc un home de ràdio. Enganxa, no? El micròfon enganxa. Molt, i des dels 14 anys, quan te sentes per primera vegada davant d'un micròfon, no m'agrada gens l'expressió, però ets un addicte a allò. Els que som de ràdio, hosti, estimem la ràdio i som addictes a la ràdio, la necessitem. Jo me n'he sortit prou amb la televisió i, ostres, m'encanta i estic creixent molt a nivell televisiu i aprenent moltes coses, però la ràdio. Clar, vas creixent professionalment. El salt de Manlleu, d'on ets tu, a Barcelona, et va costar molt? Era molt diferent? Sí, al principi sí, no t'enganyo, però jo sóc un tio de poble. És a dir, a mi venir aquí a Monistrol i pujar amb el Cremallera, a mi això m'encanta. I jo sóc de Manlleu i els caps de setmana vaig a Manlleu o al poble de la meva parella, a Dosrius, al Maresme. Sempre ens escapem de la ciutat. Un entorn així, està a prop de Barcelona, però... M'intera molt això, m'intera molt, la muntanya, ostres, aquestes vistes, és a dir, jo reivindico pujar a Montserrat amb Cremallera, perquè això, amb cotxe t'ho perds. Ja, normalment, amb el cotxe sembla que el viatge sigui més curt, és a dir, arribes a dalt i ja està. En canvi, aquí el viatge s'inicia des del Cremallera. És el ritual, clar, i ostres, a més, aquesta infraestructura del Cremallera és com a Núria. A Núria s'ha d'anar amb Cremallera, jo crec. Abans em comentaves al Cremallera que has estat diverses vegades a Montserrat, però amb quina et quedaries? Home, quan vaig pujar per les primeres vegades, quan era petit, no en tinc un record ja pràcticament. Clar, tots hem pujat sempre de petits, no? De petits, però després jo crec que em quedo també amb quan he hagut de fer d'amfitrió amb amics de fora, amb uns amics de Suïssa, de portar-los aquí, ensenyar-los Montserrat, que et sents orgullós, perquè dius, ostres, és que tenim un patrimoni. No, és que això és únic, clar, no? És brutal. És més, jo trucaré al director, ara ho faré quan acabi, del director de Joc de Trons i li diré que no entenc com no han gravat Joc de Trons aquí. Sí, és brutal, és que és escenari Joc de Trons, però és que és preciós, i fer d'amfitrió quan portes gent de fora aquí et sents molt orgullós. I segurament el moment més divertit i que en tinc molt millor record és que jo he fet de guia turístic aquí. Aquí, de guia turístic? Sí, senyora. Jugador d'hoquei, periodista, guia turístic. Com és que has fet de guia turístic? Vaig gravar un programa per TV3 que es deia L'Aprenent, jo feia d'aprenent de guia turístic i vaig portar uns nord-americans de Miami i els hi vaig fer tota l'explicació en anglès macarrònic de la badia de Montserrat. I jo crec que ells encara somien amb mi. Què et quedaries de tota la visita que hem fet avui? Què és el que diries? Això ho recomanaré als pròxims visitants. Home, mira, això. Uau, és que és brutal aquest silenci, aquesta pau. Nosaltres que treballem a la ràdio i la televisió, que portem aquest ritme frenètic, com moltes altres feines, però tenir aquest moment de pau, de reclusió en tu mateix, de venir aquí, de reflexionar, de vegades fins i tot, no és el meu cas, però buscar un rumb, a vegades a la vida necessites fer una parada i dir, ostres, cap on vaig,
pujar aquí dalt uns dies fins i tot i quedar-te aquí buscant-te tu mateix i amb aquest silenci, amb aquestes vistes, amb aquesta serenor que desprèn aquesta muntanya, ostres, jo crec que és un privilegi que molts països ja voldrien tenir, eh? Molts països ja voldrien tenir, Montserrat. Home, tu diràs.